A Cornellà del Terri aquest dimarts comencen la cinquena edició del Festival Dimarts, que cada setmana portarà una proposta musical fins a la capella de Sant Antoni. I avui a l'entrevista parlem amb l'alcalde de Cornellà, Salvador Coll. Bona tarda, moltes gràcies. Gràcies a vosaltres, com esteu? Bé, doncs, esteu ja a les portes, no?, d'aquesta cinquena edició del Festival Dimarts, que aquest any requereix demanar invitació, no?, fer una reserva, i les entrades estan esgotades, no?, les invitacions, per tant, és símptoma de que la gent té ganes de fer activitats. Sí, la veritat és que l'objectiu que volíem aquest estiu, després de tot el que ha passat, doncs, amb el Covid-19, amb la situació, doncs, sanitària, era poder donar un suport a tota l'activitat cultural i afegir-nos a aquesta onada de concerts, de festivals, no?, que es reactiven en format diferent, doncs, per donar aquesta empenta, per donar i per reactivar, doncs, el sector cultural del país. Creiem que volíem tornar a fer el dimarts, però el volíem fer d'una manera segura, d'una manera que tothom hi pogués accedir amb les màximes garanties de seguretat i respectant el que és la normativa, i per això, doncs, hem fet aquests dimarts confinats, que són uns dimarts amb un aforament limitat, que és l'aforament, doncs, que amb les mesures, doncs, es pot tenir, doncs, hi pot haver-hi, doncs, a la capella de Sant Antoni, i a partir d'aquí, doncs, oferir una programació de concerts com qualsevol dimarts, doncs, els altres anteriors, els dimarts de juliol a la capella de Sant Antoni. Això sí, doncs, què voldrà dir? Doncs que abans tothom hi podia accedir-hi i podia, doncs, entrar en aquest recinte, però vist, doncs, la situació, doncs, d'emergència sanitària amb la normativa actual, fa que tothom qui pugui accedir a la capella Sant Antoni tingui que disposar prèviament d'una invitació que pot aconseguir gratuïtament a la piscina. El que sí que és veritat és, doncs, que aquest dimarts 7 de juliol, doncs, ja tenim totes les invitacions exaurides, no? Que per tant també és un èxit, però també és un èxit relatiu, no? Perquè és un èxit amb l'aforament limitat que teníem, però ens hauria agradat, doncs, que hi hagués pogut accedir a tothom, doncs, per veure l'espectacle i poder ser, doncs, les 150-200 persones que érem habitualment a la capella de Sant Antoni, que malauradament aquest any no podrà ser. Es tenia clar aquest any que es volia fer el Festival Dimarts, amb les circumstàncies que fossin? S'ha pogut programar amb normalitat o ha sigut una mica tot més accelerat, bueno, perquè les notícies, doncs, cada setmana anaven canviant? Ha sigut molt accelerat, és a dir, la veritat és que ha sigut una programació que nosaltres ja teníem pensada, però et diré que fins a principis de juny no vam tenir clar, doncs, de tirar endavant el Festival Dimarts, també sobretot per veure en quines serien les condicions, no? Per tant, sí que ha sigut tot molt, molt ràpid, ha sigut tot molt, molt a més a córrer, però sí que estem contents de l'objectiu i de la programació que presentem, doncs, que hi ha, doncs, grans caps de cartell com la Sara Roy, que tenim aquest 7 de juliol, o, per exemple, el Magalí Serra, que la tenim el 21 de juliol, en Josep i la Maria Ribot, el 14 de juliol, i acabem, doncs, el 28 de juliol amb Marala, no? Són grups de l'escena cultural, musical. El que sí que volíem aquest any és que hi hagués una forta presència femenina, sobretot també, doncs, per reivindicar, no?, el paper femení amb la cultura d'aquest país, i per altre costat, doncs, també apostar per la música en directe, la música emergent, de joves artistes d'aquest país, doncs, que s'estan fent un lloc en el sector, en el panorama musical català, i per tant, doncs, com vam crear, doncs, aquest dimarts, no?, que era la capella Sant Antoni, no?, que és, diguem, que és el punt on va començar a Cornellà, no?, que la capella Sant Antoni culturalment és la capella que formava part dins l'antic castell, no?, aquesta fortalesa, i està al costat, doncs, del fossat, que també, doncs, es pot veure. Ens agradaria i haguéssim, doncs, volgut plasmar, no?, quan vam crear aquest festival, que era precisament això, no?, és a dir, d'on surt aquest format d'artistes emergents, d'artistes amb gran recorregut, una projecció bastant important, doncs, que aquesta incubadora, no?, d'artistes, doncs, fos aquí a Cornellà amb aquest projecte de dimarts. Al llarg d'aquests 5 anys el festival ha anat variant una mica, anys que s'han ofert dues actuacions. L'any passat es va incorporar unes tapes, no?, amb el restaurant Can Xapes. Aquest any serà simplement el concert o també hi haurà servei de bar? Hi haurà servei de bar. En aquest cas, doncs, tornarem a tenir el servei de bar que teníem originalment, és a dir, la pròpia organització s'encarregarà del bar. Ens sap greu, doncs, no poder disposar de la qualitat, doncs, que tenia la gent de Can Xapes, que
que vam poder disposar l'any anterior, però sí que és veritat que com que l'aforament també baixa, doncs era difícil trobar empreses i entitats que poguessin col·laborar directament doncs, per tenir uns beneficis, perquè relativament quan tanques a 90 persones el que és el Festival dimarts, evidentment doncs, això ja t'inclou una mica de penalització del que es pot aconseguir. No? I per tant, aquest any doncs, ho agafarà doncs, l'organització com ja ho fèiem abans. Sí que és veritat que nosaltres ens dol en part perquè també un projecte que vam començar l'any passat que era molt interessant és que Can Xapes participava en aquest projecte i per tant també donava aquest plus de qualitat a través de l'escola d'hostaleria. En tot cas es reprendria de cares a l'edició de l'any vinent si la situació pot tornar a ser com era. Esperem que sí. O sigui, l'objectiu sempre del festival és oferir unes ballades d'estiu, com veiem a les imatges, no? Aquí, que això és de l'any passat, en el qual doncs, podies sortir a la fresca, podies prendre doncs, un refresc, podies menjar unes tapes i podies gaudir doncs, de la nit. No? Ens sap greu no poder tornar a fer aquest format, però ja he dit que les normatives doncs, ens fan prendre unes dràstiques decisions i a partir d'aquí esperem que l'any que ve puguem tornar a recuperar el format. És un format el dimarts de llarg recorregut. Nosaltres tampoc ens volíem, quan vam estar parlant de què podíem fer no, els dimarts, fins i tot hi havia la possibilitat doncs, de canviar de dia, canviar d'emplaçament per no malmetre el que és la imatge i el format del dimarts, no, que el dimarts està molt associat amb la Capella Sant Antoni, que era reactivar el que és un espai important del nostre poble, del nostre municipi, i per altre costat, si ho fessin, doncs, com havia sortit a la idea, a la piscina, a la plaça del Maig, ubicar-ho, per exemple, també en la pista doncs, de l'Ajuntament o el pàrquing de la Sategater, doncs, evidentment, això volia dir que també canviem aquest format i l'objectiu era no canviar el format, és a dir, l'objectiu era mantenir aquesta essència del dimarts. És veritat que dius, bueno, si ho haguéssiu fet a la plaça doncs, Major o al pàrquing de la Sategater, haguéssiu pogut ampliar el que és la capacitat, però nosaltres no buscàvem aquesta capacitat màxima, sinó poder mantenir aquesta essència del dimarts, no? Aquesta essència del petit format, en el qual el músic està sol quasi bé amb acústic, perquè sempre els grups han estat dos, tres persones màxim, parlant directament amb el públic. Nosaltres no buscàvem grans concerts massius, sinó buscàvem l'essència de la música, que l'essència de la música és la música despullada entre un artista, dos màxim, no? I poder, doncs, amb poca gent, poder disfrutar d'aquest festival, que per això et dic, és l'essència, no? d'aquest dimarts. Parlàvem a l'inici fa una estona de la necessitat no? de demanar invitació per poder assistir. Has comentat que s'anaven a buscar a la piscina. Correcte. Aquestes invitacions són d'un dia per l'altre o es poden demanar ja amb més antelació? Si tens pensat anar-hi tots els dimarts, doncs agafar-les. I fins quantes invitacions pot agafar cada persona? La idea és que cada dimecres surten les invitacions per al pròxim dimarts. No? Per tant, estem parlant d'aquest doncs, dimecres, 8 de juliol, sortiran ja les invitacions per al concert de Josep i Maria Ribot. A partir d'aquí, els usuaris han d'anar a la piscina a buscar aquestes invitacions, que són un màxim de 5 invitacions per usuari. Val? A partir d'aquí, són unes invitacions de 90 persones, que és la capacitat màxima de la Capella Sant Antoni, i quan s'han acabat les invitacions, doncs, sentint-ho molt, sí que és veritat que alguna vegada, com en aquest cas, no? que en el cas de la Sara Roy, que hem tingut alguna baixa, però automàticament, com que hi ha una llista d'espera, hi ha aquestes entrades que algú diu és que no podré venir, o n'he agafat algunes de més del compte per alguna qüestió doncs, que no ha pogut ser, doncs automàticament passen doncs, a la llista d'espera. Per tant, entenc que es demana, o seria bo que la gent, si finalment no utilitzarà l'entrada, doncs que ho notifiqui, no? Si es continua demanant per fer llista d'espera? Sí, la veritat és que, ja et dic, hi ha hagut una llista d'espera bastant important, en aquest cas pel festival dimarts d'aquest dimarts, aquest 7 de juliol, amb la Sara Roy, que també és una noia, una artista doncs, que ha participat en la formació Macedònia, ha també participat en el programa Factor X, és una persona doncs, amb una gran trajectòria musical en el panorama català, i a més, doncs, bé, és una persona que també té una relació amb Cornellà, ha estat amb el Camp Rock Macedònia aquí a Cornellà fa 4 anys, per tant, doncs, creiem que era un bon cap de cartell doncs, poder tornar i poder redescobrir doncs, els seus orígens aquí en el quilòmetre 0 de Cornellà, que és la Capella Sant Antoni.
A banda del festival dimarts, no sé si vols afegir alguna cosa més, si no, te voldria preguntar també per la piscina. Sí, no, només afegir-vos del festival dimarts, que cal molta puntualitat, més que res perquè, evidentment, com sabeu, les cadires estaran separades per tots els usuaris i tota la gent doncs, que vingui aquest dimarts, estaran separades doncs, per al metro i mig de distància que es recomana. A partir d'aquí, si hi ha famílies, evidentment, es podran ajuntar. Pot ser doncs, que... Per això us demanem o sigui, aquesta puntualitat per no començar a dos quarts d'onze, és a dir, l'actuació comença a les 10 i, per tant, tots aquests moviments de cadires, aquesta redistribució, doncs fer-ho el més aviat possible i no estar a l'últim moment, com moltes vegades tothom venia a l'últim moment i llavors el concert doncs, començava més tard. Per tant, sí que us demanem aquesta puntualitat, que doncs, seguiu les recomanacions que us hem dit i a gaudir del festival dimarts, que això és el més important. Entenc que la posició de les cadires o la fila és per ordre d'arribada, no? Qui arribi abans seurà més endavant. Sí, és a dir, no estan numerades, la gent doncs, vindrà i se sentarà allà on vulgui, però sí també respectant això les famílies, no? És a dir, tenim la sort que 190 persones doncs, es poden reubicar molt més fàcilment tot el que és les instal·lacions. Molt bé, doncs queda dit. Ara voldria parlar de la piscina, que sí. Aquesta bueno, és la primera setmana d'obertura. Com ha estat la reobertura de la piscina amb aquestes noves condicions? Bé, a nosaltres, diguéssim que ni el mal temps ens ha acompanyat en aquesta primera setmana. Sí que és veritat doncs, que dimecres ja vam estar a punt doncs, de posar el cartell d'entrades exaurides, perquè la capacitat màxima quasi es va passar, però vam anar molt justos. Per tant, creiem doncs, que dintre la situació, les característiques de la temporada d'aquest 2020 d'estiu, veiem doncs, que és una temporada doncs, bé, que l'haurem d'entomar com puguem, perquè crec que tots els ajuntaments que compartim Porqueres, Fontcoberta, aquesta situació, Banyoles amb l'Estany, amb la caseta de fusta, tots entre bambalines parlem no?, sobre la difícil situació que és gestionar alguna cosa, que a més estem parlant que hi ha tot rebre rebrots en diferents punts del país, i això doncs, fa que tots aquests dubtes te genera, no?, en el moment doncs, quan vam eliminar abonaments, no?, que pot ser perquè si hi ha algun tipus de rebrot hem de tancar la piscina i, per tant, hem d'assumir que no hi poden haver abonaments perquè, ojalà, no?, i que segons tot el que tenim previst puguem tancar a finals d'agost com hem anunciat, però és que la situació en aquests moments no la coneixem i sabem doncs, els rebrots que hi ha, de com s'està reactivant el país doncs, els contagis i això doncs, sí que ens fa patir una mica. Però, de moment, sí que us podem dir que a nivell de Cornellà estem contents. Repeteixo, no és la piscina que voldríem, perquè nosaltres teníem previst una sèrie d'obres que no han pogut ser, entre elles doncs, aquesta gespa artificial, entre elles doncs, el tema de les noves pèrgoles, o sigui, tot un seguit d'obres que per qüestions, evidentment, d'adjudicació, perquè el termini d'adjudicacions doncs, amb el tema del Covid-19 s'ha quedat tot paralitzat i, per tant, no podíem fer aquest tipus d'adjudicacions, doncs fa que, en aquests moments, hàgim d'obrir la piscina amb les característiques doncs, que la tenim oberta, però no són les que ens haguessin agradat obrir-les. Eh? Per tant, sí que vull donar les gràcies a totes les usuàries i usuaris per entendre doncs, aquesta decisió, aquesta situació, i sobretot doncs, per fer-ho fàcil, que crec que en aquest 2020, aquest estiu 2020, el que necessitem és fer les coses fàcil després del que hem viscut. I pel que fa als cursets de natació, tallers aquagym, s'han pogut tirar endavant? Hi ha prou usuaris? Sí, la veritat és que ens ha funcionat també molt bé. Recordem que els cursets de natació es fan en el moment que la piscina queda aturada, és a dir, del tram de les 2 fins a les 4 es fan els cursets de natació i els aquagyms s'utilitzen a partir del vespre, o a la primera hora del matí o a última hora del vespre, quan es tanca a les 8. Estan funcionant molt bé, hi ha bastants usuaris i, per tant, repeteixo, és a dir, hem tingut que adaptar el que són les activitats en el funcionament de la piscina en aquestes circumstàncies i repeteixo aquest agraïment cap a les usuàries i usuaris de la piscina de Cornellà per entendre i per comprendre la situació, per participar i en uns moments doncs, que, evidentment, per exemple, amb el tema de dutxes doncs, no hi poden haver dutxes, els vestuaris estan molt delimitats amb les persones que hi poden entrar i fa que la situació no acompanyi ni la situació del Covid ni la situació meteorològica, perquè com ha sigut una setmana difícil, però dit això, doncs, estem contents de com està funcionant. Però repeteixo, no és la piscina que ens hagués agradat obrir.
D'acord, doncs queda dit. Moltes gràcies per haver estat amb nosaltres aquesta tarda i explicar-nos quina és la situació i també fer aquesta prèvia del festival dimarts que comença aquesta setmana. Molt bé, gràcies a vosaltres. Molt bon vespre. Bon vespre. Doncs hem parlat amb l'alcalde de Cornellà del Terri, Salvador Coll, principalment sobre aquest festival dimarts, que com dèiem comença demà mateix, aquest dimarts 7 de juliol, i que es farà cada setmana a l'entorn de la capella de Sant Antoni.